Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor continuem un dia més. Ja saben que els acompanyem cada dia de dilluns fins a divendres, així, en la televisió de la comarca Telesafor, i també, no obliden, poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Fins a on ens anem avui? Doncs bé, anem a visitar l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, perquè reprèn la seva activitat de cara al pròxim curs, perquè obre les seues portes online, virtualment, per a fer aquesta inscripció. Anem a recordar quina és la seva oferta, quina és diferents idiomes, quines són les moltes activitats que es realitzen i que pues, necessiten de la participació d'aquesta gran família que suposa l'alumnat i professorat de l'Escola Oficial d'Idiomes. I ho fem ja, parlem d'aquestes qüestions amb els convidats que ens acompanyen com a director de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, Joan Siscar. Joan, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també ens acompanya com a vicedirector Cristian Gisbert. Cristian, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem així respectant les normes de la distància de seguretat. El pròxim dia 3 comença el període d'inscripció i ja estan les proves de nivell fetes i ara a partir del dia 3 i fins al 14 crec que és, si no, en donen les dates, què és el que ha de fer la gent? Pues és molt senzill, és entrar en la nostra pàgina web, si no se la saben, busquen en Google EOI Gandia i la troben en seguideta. I és simplement això, és entrar i seguir les instruccions per a inscriure's. La paraula és inscriure's, perquè el sistema controlarà a veure qui té prioritat sobre nosaltres i ja està. És molt senzill. Aquelles persones que es costa un poquitiu més, ho tenim també tenim ordinadors preparats en l'escola per ajudar a la gent al que necessiten. Perquè clar, Cristian, tota aquesta realitat de la pandèmia del coronavirus vos ha fet, podríem dir, reinventar-vos, triar mà de les noves tecnologies, ja ho fèieu en l'Escola Oficial d'Idiomes, però, clar, com ara parlarem després d'aquesta activitat cultural, de festa també, que hi ha en el centre, tot això esteu pensant per a mantindre-ho i no deixar-ho, perquè això atrau també a la gent. Clar, és que l'Escola Oficial d'Idiomes no és només un lloc on la gent estudia idiomes, és un espai de convivència i bé, el fet de que puguem vindre alumnes de moltes edats, pues, jo què sé, es crea en la classe pues, situacions en la que gent jove s'assenta en gent més major i jo què sé, això sempre pues, fa que la gent més jove aprenga de la gent més major i al revés. I a banda d'això, a banda d'aprendre un idioma, pues, és un espai on fem moltes activitats. Jo m'encarregue d'aquesta tasca i bé, és cert que durant aquests anys hem començat a fer un munt de coses, activitats que tenen molt d'èxit, per exemple, l'EOI Land, que és tots els departaments preparen activitats estrella, per dir així, i nosaltres en anglès pues, tenim el Halloween, fem un passadís del terror, en alemà fan l'Oktoberfest, en espanyol també paelles i bé, moltes coses. El que passa és que és cert, pues, en la situació que tenim ara, haurem de reinventar-nos un poquitiu, però bueno, jo estic pegant-li voltes i és cert que les noves tecnologies ens ajudaran molt a això, la veritat. Però bé, jo crec que podrem gaudir igualment, encara que jo què sé, estigui el coronavirus per ahí, a lo millor la distància pues, no ens permeta, a lo millor la festa de Nadal, fer una festa en la que s'ajuntem, però jo estic segur que podrem reinventar-nos i atraure a la gent d'igual manera. Joan, anem a recordar aquesta situació a l'hora de reprendre les classes. L'Escola Oficial d'Idiomes té aquesta vessant online. Cregueu que tal vegada es potenciarà aquesta opció de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia? Això seria la idea. La nostra idea i la sol·licitud que hem fet a Conselleria és que es potenciï aquesta presència online i inclús semipresencial. No sabem com començarem el curs, com ho farem, però bueno, jo vull tranquil·litzar al públic en general. Tenim unes aules molt grans, molt espacioses, anem a mantenir la distància de seguretat, tenim gel hidroalcohòlic, tenim paper perquè es netegin el seu pupitre, mascaretes. La seguretat està garantida, està perfectament garantida en aquest sentit. I bé, l'any passat vam començar a provar el tema online, però està bé, però és un poc com, jo ho comparo com el gimnàs. Sí, tu pots fer mirant vídeos de YouTube, però la part eixa de socialització està molt bé.
I clar, l'escola pues, tenim, pues, no sé, tenim diversos idiomes i la gent li agrada vindre i compartir i socialitzar. Ara seguirem aquesta part de socialitzar, no? Però això sempre quan parlem de l'Escola Oficial d'Idiomes parlem d'aquesta gran família que suposa l'Escola Oficial d'Idiomes per tot el que suposa, no? Ese punt de trobada, no? De l'alumnat i del professorat. Però ofertes, acabes de comentar diferents idiomes. Anem a recordar quines són les possibilitats entre les quals aquell que vulgui aprendre idiomes pot triar en l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Clar. O sigui, n'hi ha diverses opcions. L'oferta més popular, evidentment, és l'anglès, però, clar, avui en dia, si vols obtindre un millor treball o no necessàriament un treball, sinó vols aprendre més llengües, és un plus en el currículum. També tenim valencià, espanyol per a estrangers, francès, alemany, italià, o sigui, tenim una oferta molt ampla i molt interessant i per molt pocs diners, perquè l'Escola Oficial d'Idiomes és una entitat oficial, o sigui, és dependent de conselleria, donem un títol oficial que està molt apreciat i valorat com a punts per a oposicions i per al voltant d'uns 90 euros tens una matrícula per a tot un curs acadèmic i això és una oferta imbatible i en horaris de matí, de vesprada, principi de la vesprada, mitjan vesprada, última hora de la vesprada. Tenim una oferta molt ampla. Però jo suposo, Cristian, que l'anglès és l'estrella, no?, de l'Escola Oficial d'Idiomes. Bé. A més, parlem de diferents nivells. Sí, en anglès pues, donem des del curs A2 hasta el C2 i aquest any he tingut la novetat de que els grups C s'han dividit en dos nivells i la veritat és que per als alumnes que estudien en aquests nivells, que són molt exigents, el fet d'haver-los partit en dos pues, fa que ells vagin assolint els continguts més progressivament i quan apleguen al curs de certificació on ells han de fer l'examen en C1-2 i C2-2 pues, es nota que en realitat els ha donat temps a assolir aquests continguts i a fer pues, un examen molt millor i es nota, això la veritat és que es nota. Parlem, sí, ja que la teoria és important, no? Però quan parlem d'aprendre un idioma, el manejar-se en altres països i si pots estar un any millor que mesos. Jo no sé si la gestió es dona informació a l'Escola Oficial d'Idiomes per a aquelles persones que estiguin interessades en traslladar-se, manejar-se per altres països. Sí, clar, les opcions estan. De fet, nosaltres mateixos enguany havíem tingut organitzat un viatge a Itàlia, un altre viatge a França, per a que els alumnes es posaran en contacte i vegeren que el que aprenem té una vessant pràctica i serveix per a comunicar-se i això. O sigui, i fins i tot també tenim molts alumnes estrangers en els que fem tàndems lingüístics i intercanvi de conversa. Això és molt enriquidor també, perquè aprens d'altres cultures i ho tens directament en la gent i això és molt interessant també, clar. Jo no sé si s'ha incrementat en quant a l'evolució de la demanda de les diferents idiomes. Si ho nota, per exemple, que hi ha una major demanda de gent d'ací de la terra interessada per altres idiomes o gent estrangera que està interessada per el valencià o... Sí, tenim molta demanda d'espanyol per a estrangers. De fet, hem incrementat un poquitiu la demanda d'espanyol per a estrangers perquè realment es demanda molt. És un idioma que la gent de fora vol integrar-se i vol aprendre i s'ho prenen també prou això. En valencià també n'hi ha molta demanda. Però, vamos, la palma, evidentment, se l'emporta l'anglès. Però els altres idiomes, n'hi ha molta gent que són realment forofos dels idiomes, que potser comencen un, van superant, l'acaben, o bueno, l'acaben, o arriben a un nivell de B1-B2 i diuen, ah, pues ara començaré italià o alemany. I és gent que està, que és de tota la vida els veus en l'escola i ho viuen molt. I això és molt engrescador, això és molt motivador. També s'ha sentit gent enganxada als idiomes. Sí, és cert el que diu Joan, de gent que sempre la veus per l'escola i que el parla i diu, bueno, i ara si acaba aquest idioma, ara què faig? Vull dir, és com que es falten idiomes per a seguir, els agrada molt l'escola i s'enganxen a l'escola i és com...
no sé, com la seva rutina, el passar allí la vesprà, i és per el que comentaven abans, que no és només estudiar un idioma, és a part les activitats, és també molta gent, nosaltres ho parlem amb els companys, que són com a psicòlegs, molta gent quan acaba la classe se te queda parlant amb tu, el conta un poquitiu la seva vida, i necessiten també eixe suport, saps, personal. I el que deia Joan dels alumnes d'Espanyol per a Estrangers, quan comentava ell lo de la integració, relacionat en la meva part, que són les activitats culturals, he de dir que els alumnes d'Espanyol per a Estrangers, no només en l'idioma, sinó en les activitats culturals, s'integren, ho donen tot. Per exemple, en la festa de Nadal que fem cada any, n'hi ha un concurs culinari, i ells, bé, porten tot el millor que saben fer, i bé, posen unes taulades en menjar que està boníssim, i la veritat és que és molt d'agrair. Eixa sensació quan estàs en la festa de Nadal i veus tanta multiculturalitat, i que ells estan disfrutant i que tenen ganes d'integrar-se, i tot això funciona tan bé, és la veritat molt, molt, molt bé, molt bé. No, és un comentari. Jo volia afegir-me, estava parlant ara amb una companya de francès, que els alumnes ara en tot això del coronavirus, que hem estat en classes online i em diuen, mira, és que tinc alumnes que em diuen, és que això d'estudiar francès i tindre esta connexió m'ha salvat, perquè he estat ahí dedicant temps i he tingut un motiu i tenia tant de temps lliure que he pogut fer això. I clar, això també és molt motivador, no? T'ajuda, dius, ostres, doncs és de veres, no? I ara, malauradament, hi haurà molta gent que es quedarà igual o està en un ERTE o està a l'atur i diu, ostres, doncs ara tinc temps. Ja saben, estem ahí i ahí poden millorar el seu currículum i anar a millor. Parlar un poc d'aquest contacte, no? d'aquesta socialització, suposa que hi haurà ganes, teniu aquesta online, però hi haurà ganes de reprendre el contacte humà en el centre? Sí, sí que és cert, la veritat és que jo he de dir que, per exemple, l'experiència que he tingut donant classes online ha sigut bo, en el sentit de que els alumnes s'han implicat un muntó, han tingut molt de temps, i és cert que alumnes que no podien vindre massa a l'escola perquè no s'ho permetia el seu horari laboral o altres coses, durant el confinament, a l'estar obligats a estar en casa, s'han posat a tope en les classes online, i hi ha hagut gent que, per exemple, a lo millor, tal qual anaven progressant durant el curs, jo pensava, crec que no ho aconseguiran al final, es farà falta repetir, però no, ha sigut tot el contrari. Molts d'ells han fet una evolució impressionant i han acabat salvant el curs, però no només salvant-lo, sinó aconseguint un nivell prou alt. I sí que cert també, és de veres que tenim l'altra cara de la moneda, en la que gent que podia vindre molt a classe i ho feia molt bé i tenia ja un nivell prou alt, després, durant el confinament, doncs no ha pogut participar gens, però és cert que aquesta gent ja duia un nivell bo. Aleshores, s'ha quedat al final del curs un poc igual. Jo, per la meva part, reconec que ha sigut molt pesat, ha sigut prou dur, perquè ja no només per estar sempre en casa donant classes online, sinó per la situació, pues, jo que sé, sabem que ho hem passat tots malament i a nivell personal pot haver afectat de mil maneres, i a mi personalment pues, m'ha afectat a diverses bandes i ha sigut dur. Entonces, clar, el fet de tornar a l'escola i poder estar en els companys, i molts d'ells també, molts alumnes, si ho parles, sí, mos agrada l'online, però vindre a l'escola, saps, és el que diem abans, que no només és estudiar l'idioma, és la rutina, és el contacte amb la gent, és, jo què sé, un element més de la seva vida que no pot faltar, entens? Jo no sé quan està previst, ja setembre, octubre, el que torna a obrir les portes a l'Escola Oficial d'Idiomes? No, les portes les tenim obertes per a tot el món, però per al curs i això és el 4 d'octubre és quan comencem. O sigui, l'endemà de les festes de Gandia començarà el curs. I ja el dic, la gent ja pot inscriure's ara del 3 al 14, i aquells que diguem, no, doncs jo és que tinc alguna cosa de nivell però no tinc ningú títol, poden fer una prova de nivell, com comentaves tu, que ara ja s'han fet les proves de nivell, encara poden inscriure's per a unes altres proves de nivell que farem en setembre, i hi haurà un segon període de matrícula també en setembre, o sigui que el que no tinga molt clar encara ara, poden fer en setembre, però el que ho pilla ara, doncs ho pilla, va, el que està davant, està davant. Per tant, anem a recordar que
que del 3 fins al 14 de juliol per a formalitzar aquesta, poder participar, anar a aprendre a l'Escola Oficial d'Idiomes. Per cert, esteu presents en totes les xarxes socials, bé siguen l'Escola Oficial d'Idiomes Gandia o EOI Gandia. Ahí està tota la informació també. Sí, en la pàgina web, que és la que més informació té. Després estem en Twitter, en Facebook, en Instagram, també tenim un canal de YouTube en el que, si poseu EOI Gandia, veureu vídeos d'activitats, que totes les activitats que estem fent, per a que la gent diga, ui, a veure què hi ha. Busqueu EOI Gandia en YouTube i, bueno, tenim un vídeo que va fer Cristian molt interessant animant a la gent i això, que el tenim ahí, i d'activitats, està molt bé. Animació audiovisual. Sí, exacte, per a que la gent veja. Clar, és que molta gent es pensa que és, estudiar un idioma, però és molt més. Bueno, intentem que siga molt més que això, perquè després sí que és cert que això és la millor publicitat. Que no siga només l'idioma, que bueno, al final és el més important, però sí que és cert que si l'alumne ve a passar-ho bé, també és una motivació molt important, i jo noto que això passa en l'escola, està passant, i en les aules passa, i després la gent pues, se'n va contenta i comenta i diu, mira el que fem en l'escola, mira el que hem fet avui, mira això, mira allò. I entonces això, moltes vegades, sense donar-nos compte, és la millor publicitat que pot tindre l'escola. De fet, acabem d'obrir la cafeteria i alumnes d'estos que venen a classe s'ajunten i es fan un cafenet i xerren i això. O sigui, l'altre dia estàvem mirant, mira, estos, ara què fan així? Res, han vingut a fer-se el cafenet, a quedar en els companys i això. O sigui, que sí que n'hi ha, és el comboi, sí. Hi ha comboi. De l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Joan Siscar com a director, Cristian Gisbert com a vicedirector de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, moltes gràcies per acompanyar-nos, que vagi tot molt bé en aquest període i esperem ser 4 d'octubre per a que torni aquesta certa i nova normalitat a l'edifici de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Fins la pròxima. Gràcies a vosaltres. Nosaltres posem el punt i seguit en aquest temps de magazín, així és que continuem. Después de que la semana pasada se confirmara la fusión o se presentara ya de forma oficial la fusión de los 3 equipos de la ciudad, sigue en marcha el proyecto de Libero Parry y de su equipo para conformar un conjunto potente, con ganas de subir a tercera división y de volver a enganchar a la gente en el estadio Guillermo Lagüe. Y uno de los fichajes ya confirmados, que anticipó Radio Gandía hace algunas semanas y que el club también ha presentado oficialmente recientemente, es el guardameta Toni Peiró, que vuelve al Guillermo Lagüe, donde se formó, donde estuvo con la Unión Esportiva Gandía también disputando fases de ascenso a la tercera división, y donde vuelve, quién sabe si, para liderar o ser uno de los líderes de ese proyecto en el terreno de juego. ¿Qué tal, Toni? Buenas tardes. Hola, buenas tardes, muy bien. Bueno, regreso a casa otra vez después de algunos años. No sé si en tus sueños o en tus pensamientos estaba el volver a Gandía, pero desde luego que imagino que es una buena noticia para ti y para tu gente, ¿no?, que vuelvas a estar en el Guillermo Lagüe. Sí, la verdad que sí. La verdad es que ya hace algunos meses surgió la oportunidad y la verdad es que no me lo pensé por todo lo que tú dices, ¿no? Porque tanto como para la familia, como para mí personalmente, además es un buen proyecto, la verdad es que para mí es el sitio ideal. Es el sitio ideal y además un sitio donde, bueno, tú te formaste, recuérdanos, estuviste en las categorías inferiores del Club de Fútbol Gandía. Sí, de hecho, lo recuerdo con mucho cariño porque además juveniles llegué a jugar en División de Honor, en Liga Nacional, incluso con el Gandía B, que entonces estaba en preferente. Entonces, recordando esos años, pues un poco la idea es intentar volver a eso, ¿no? Aquí en Gandía, porque creo que potencial hay. Y ahora con la unión de los 3 equipos, yo creo que todo eso se puede potenciar y volver a llegar a eso, ¿no? A tener un juvenil en División de Honor, o por lo menos en Nacional, y el primer equipo estar un poquito más arriba, ¿no? Ha sido además capitán de la Unión Esportiva Gandía, así que un trocito de esa Unión Esportiva Gandía está en este nuevo proyecto, y me imagino que para ti también habrá sido una buena noticia, ¿no? El comprobar o el ir siguiendo, supongo que habrás ido siguiendo la fusión de los 3 clubes. Sí, como te digo, yo creo que era un paso esencial para que la ciudad vaya más, porque es que además yo creo que será bueno para todos a nivel formativo, a nivel de potenciar el primer equipo, incluso a nivel económico para el ayuntamiento. O sea, yo creo que es positivo para todos y creo que habéis hecho bien entre todos en uniros.
Esa es la realidad. Y la realidad era también, pues, que se buscaran de nuevo jugadores de la casa, ¿no? Para estar en esa plantilla. Hemos hablado con Mayol, que fue compañero tuyo la temporada pasada. También lo ha sido Jordi Aparici, compañero tuyo. Y me parece que una de las premisas que está poniendo en la lista de condiciones para hacer la plantilla es que haya un buen ambiente. En esto, por ejemplo, Mayol estaba de acuerdo. Tú lo sabes con tu experiencia. Has jugado varias promociones de ascenso a tercera. Creo que en ninguna había mal ambiente. Entre los compañeros. No, la verdad que no. Una cosa de las que me llama la atención es que en este caso yo hablé con Roberto Amarilla y si me ha preguntado por algún jugador, lo primero es me ha preguntado que cómo es, no cómo juega. Sí. Entonces eso hace ver que lo que buscan es, como tú dices, buen ambiente, buena gente, que no haya egos, lo llevemos bien. Sí. Y a partir de ahí pues crear un buen grupo y estar arriba. Bueno, ¿qué queda de aquel Tony que salió de la Unión Esportiva Gandía para ir a Benigánim? ¿O en qué has mejorado? Aparte de la experiencia, que vamos, eso se presupone. Hombre. Sí, básicamente la experiencia, porque mejorar a estas alturas poco se puede mejorar, aunque sí aprender. Pero lo que queda es la ilusión por estar arriba, por estar en un equipo competitivo y con muchísimas ganas de volver a jugar en Guillermo Laue. Y hacer disfrutar a la gente, la verdad. Uno de tus valedores ha sido Chesa. Con Chesa estuviste en la UE, en un espacio no excesivamente largo, pero importante contar de inicio con el apoyo y con la condición de que es tu valedor del técnico de Chesa. Sí, la verdad es que es una de las personas que ha hecho posible esto. Yo lo tuve además hace más años en Tabernes, incluso hace muchos más en Oliva, en tercera, o sea, nos conocemos desde hace muchísimos años y la verdad es que estoy muy agradecido porque él es uno de los más importantes que me ha hecho llegar hasta ahí, la verdad. Te he escuchado estos días que es un buen sitio para acabar tu carrera, lo dijiste el otro día en Radio Gandía, que acabar tu carrera en el Guillermo Laue es un buen sitio y yo pensaba que eso lo tenías en la cabeza acabar en el Juan Peiró, en el Real de Gandía, que también es una opción. Bueno. Sí, todo llegará. A ver, al final tengo ya una edad que tampoco estoy para elegir. No sé si me queda 1, 2, 3 años. Sí que es verdad que me hace mucha ilusión y la gente que me conoce lo sabe. Yo quiero terminar aquí en el Real. Pero bueno, no sé cuándo. O sea, no me pongo fecha porque yo ya hace unos años no pensaba que con casi 39 estaría jugando, la verdad. Sí, sí. Entonces, a partir de ahí, pues no me planteo ni objetivos ni fechas. Yo voy día a día a disfrutar al máximo lo que me quede. Y a partir de ahí, pues todo lo que venga. A nivel deportivo está cambiando muchísimo, ¿no? La longevidad de los deportistas, en los porteros de siempre, ¿no? Pero últimamente vemos que la gente se retira casi a los 40 años, ¿no? Y esto me imagino que tiene mucho que ver con haberse cuidado, llevar una vida ordenada. Y esto puede servir también de ejemplo a los más jóvenes. Sí, la verdad que sí. La verdad es que todo va mejorando y si tú pones un poquito de tu parte, pues como tú dices, ¿no? La cosa se va alargando, te vas encontrando bien. Y como te digo, yo no pensaba estar casi con 39 años jugando, sinceramente. Mm. Pero cuidándose y con ilusión y con ganas de seguir, pues hasta que el cuerpo aguante, como digo. Bueno, siempre. Me alegro mucho, Tony, personalmente, de que vuelvas al Guillermo Laue. Me alegro también por tu padre, que va a ser un tío feliz yendo andando desde su Real de Gandía hasta el Guillermo Laue y de toda tu gente que te va a poder ver otra vez en el Guillermo Laue. Y esperemos que podamos de nuevo disfrutar con las grandes paradas de Tony Peiró en ese campo. Un placer y muchas gracias. Muy bien, muchas gracias a ti, Santi. Un abrazo. I ara sí que ja posem el punt final a Estetes de Magazine a Telesafor. Gràcies un dia més per la seva companyia. Però no s'obliden que demà tenim una nova cita a l'hora de sempre, així en Telesafor, la televisió de la comarca, la seva televisió. I també en la web es poden acompanyar quan vulguin, cada dia, les 24 hores. Estem ahí disponibles, la web telesafor.com. Gràcies per la seva companyia, siguin feliços i demà es veiem en la cita de sempre. Adeu.